Bé, quan vam néixer, en la data que has dit, teníem una idea de fons que era ajudar i avançar en el procés que ja havia començat en la manifestació contra la sentència de l'Estatut el 2010, i jo crec que mica en mica hem anat a consolidar-nos i veient quin lloc era el que ens corresponia dintre d'aquest procés, no? Vull dir, vam començar i tots ens creiem que seria una cosa molt institucional d'ajuntaments, però en canvi ens han situat la societat en si, la dinàmica, com una de les tres branques de la societat civil. Generalment veiem més l'AMI com al costat de l'ANC i de l'Òmnium Cultural que no pas com institucions que realment som. Jo crec que ha sigut un procés que vam començar 100 i pico d'alcaldes a l'Atlàntida, que hem aconseguit agrupar la gran majoria de tots els alcaldes de Catalunya, i jo crec que hem constituït una dinàmica, com que els ajuntaments som diversos i polièdrics i de tots els colors, hem constituït una dinàmica d'unitat que en els moments més difícils o que apareixen discòrdies estem a l'abanderats de recuperar l'unitat.